Els forenses han estat tota la nit treballant per fer les autòpsies a les víctimes i el següent pas serà fer-ne la identificació. Els equips de suport també s'han desplaçat fins a la Ciutat de la Justícia per acompanyar dos grups de familiars de les víctimes. Aquí, a l'Institut de Medicina Legal, se'ls han pres mostres biològiques que han d'ajudar a identificar els cadàvers. A mesura que per part dels metges forenses se certifiqui la identitat i que el jutge autoritzi l'entrega dels cossos a les famílies perquè puguin repatriar-los, si és el cas, o traslladar-los en el seu lloc de destí. Des d'ahir, els psicòlegs, els treballadors socials i els especialistes en situacions de crisi han atès un centenar de persones, una xifra que augmentarà, ja que molts familiars han arribat aquest matí a Barcelona, la majoria a l'aeroport del Prat, on s'ha habilitat un altre punt d'atenció psicològica. Eva Rodríguez, TV3, Ciutat de la Justícia.